I el Parlament d'Hongria ha aprovat una esmena legal que autoritza l'executiu del primer ministre, Víctor Orbán, a governar per decret en temps indefinit per a lluitar contra el coronavirus. Orbán justifica la mesura per la necessitat de prendre decisions ràpides per poder frenar la pandèmia. El govern podrà suspendre lleis i bloquejar la divulgació d'informacions que consideri que poden obstaculitzar la lluita enfront de la pandèmia. L'oposició, que disposa de menys d'un terç dels diputats del Parlament, hi ha votat en contra, ja que consideren que podria servir com a instrument de censura i per silenciar les crítiques. A més, ha intentat, sense èxit, incloure un límit temporal de 90 dies a l'esmena. La Comissió Europea ha anunciat que avaluarà les implicacions en matèria de drets humans d'aquesta norma.